gratuït. Avortament. Lliure i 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 gratuït. Lliure i gratuït. Avortament. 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 Lliure i gratuït. Jo decideixo. Jo desobeeixo. Jo decideixo. Jo desobeeixo. Jo decideixo. Jo desobeeixo. Jo decideixo. Avortament. Lliure i gratuït. Fora el rosari. Avortament. Lliure i gratuït. Fora el rosari. Tres ovaris. La dutxa. Tots a la dutxa. Tots a la dutxa. El que apesta eres tu, no nosaltres. A la dutxa. Tu eres el que apesta.
has mirado bien, guapito. Es muy feo. ¿Cuánto hubieran aportado? Estamos nerviosos porque han dicho que es falta. Venga, ánimo, ánimo.